Hola a tots i totes i benvinguts a este Fem Esport. Avui hem eixit del plató habitual i ens hem vingut fins ací, fins a la presentació de la 13a edició de la cursa de la dona que tindrà lloc el proper 27 de març. Este any sembla que sí, després de 2 anys en els que no hem pogut viure la cursa de la dona en plenitud, este any sembla que sí, anem a viure-la, anem a disfrutar-la, anem a gaudir-la entre tots, així, ja saben, en Telesafor. Així que si els sembla, anem a conèixer qui són els protagonistes, els autèntics protagonistes d'esta 13a edició de la cursa de la dona. Comencem. Com no podia ser d'una altra forma, el primer en el que volem parlar és el president del Club Atletisme Saforteica, que és el club organitzador d'esta 13a edició, bueno, i de totes, de la cursa de la dona. Vicent Bosch, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, sí, com bé dius tu, de totes, perquè des de la primera que estem ahí, i molt, molt contents. Anava a dir-te 13 edicions ja, 13 bueno, edicions. Haurien de ser algunes més, però per fi sembla que anem a fer la 13a edició, no? Exacte, pareix que el número siga un poquet mal ahí, però vamos, estem supercontents perquè després de 2 anys passant tot el que hem passat, jo crec que aconseguir avui l'acceptació i la captació que anem a fer i l'acte que anem a organitzar vol dir que la ciutadania sencera té moltes ganes i nosaltres també, i esperem que siga tot una festa. Això és segur, una festa evidentment de l'esport i una festa de l'esport, a més en concret, femení, perquè si hi ha algo que és la cursa de la dona és que sou precursors de que moltes de les que participen després acudisquen també a curses populars, inclús a curses molt, molt, molt majors. Jo sempre no em canso mai de dir-ho, que la cursa de la dona, el que representa per a l'esport femení, és importantíssim, perquè gràcies a la cursa de la dona han aconseguit que la dona s'integrarà definitivament en l'esport, perquè estem parlant de fa 14 anys que vam començar en tot això, en el 2008, i la dona no corria pràcticament res, ni feia esports, i avui no n'hi ha cap de dona que no faci algun tipus d'esport, des de córrer, des de tot. El nostre naming, Teica, sabeu que patrocina l'esport femení i la quantitat d'equips femenins que n'hi ha. És a dir, que el que ha fet la cursa de dona jo crec que quedarà gravat per a sempre el que significa per a l'esport femení. I a més, este any tenim eixa xicoteta estima, no? Del que, el que hauria haver sigut fa 2 anys en 2020, el que després tampoc va poder ser en 2021 i que per fi, sense esperar, sense que passi res, no? Esperem que no passi res, però que per fi podrem disfrutar-la sense ningú tipus de problema. Sí, sí, això esperem i sempre diguem el mateix. Dia que passa, dia que baixa la incidència, dia que passa, menys contagiats. Afortunadament estem pràcticament quasi tots vacunats, la sanitat pública no està tan agobiada i la gent té ganes d'eixir al carrer. El que sempre demanem, ara que estem, és que no n'hi ha que llevar les precaucions. La mascareta intentarem que no se la lleve ningú fins a que no isca la cursa. I anem a fer un poquet, anar amb molt de cuidado, però estem convençuts de que la cosa anirà millor i va ser tot un èxit i una festa, com t'ha dit abans. Sí. I el que no ha canviat és ja vessant solidària, que en els últims anys ha tingut aquesta cursa de la dona. Sempre, sempre. Enguany estem en l'Hospital de la Fe, en l'esclerosi, i volem ser tots els anys un referent en el que és la, ja ho diré, el fet solidari, perdó. I és dir que nosaltres des que vam començar que sempre hem tingut alguna causa important. Bueno, pues ya seguir treballant, no? Eso es. Bueno, avui disfrutarem, és que treballar disfrutarem. Avui volem disfrutar de l'acte perquè crec que va ser un acte molt bonic, aconseguir reunir a moltíssima gent, crec que està així tota Gandia, i ja no vull parlar de Gandia només perquè estem en Vilallonga i tota la Safor està així.
És a dir, que jo crec que va ser un acte molt, molt important per a la comarca. Doncs pues mil gràcies, Vicent Bosca. Gràcies a vosaltres, com sempre. Bueno, president del Club Atletisme Safortell, que anem a buscar més declaracions. I com no podia ser d'una altra forma, també les institucions municipals apoyant, no?, esta cursa de la dona. Estem amb Juana Navarro, regidora d'Igualtat, i també amb Vicenta Ferrer, regidora de Comerç. Bueno, en primer lloc, importantíssim estar del costat també de la cursa de la dona de Gandia, no? Pues estamos muy contentas porque por fin podemos celebrar la cursa de la dona. Las mujeres tienen muchas ganas de salir a la calle, tienen muchas ganas de celebrar la cursa y de correr o de andar. La cuestión es participar. Teníamos ya muchas ganas y entonces lo vamos a coger con mucho gusto. Perquè al final és una festa de l'esport, evidentment, però en concret una festa de l'esport femení perquè totes podeu gaudir també d'esta prova més multitudinària de la comarca de la Safor. Efectivament, i a més que jo vaig a recordar que jo porto fent esta cursa un munt d'anys. Primer me n'anava a València perquè així no hi havia, després la primera que va ser en Benirredrà, que era, bueno, i tu imagina de... Des d'entonces fins ara com ha evolucionat, i tu molt bé ho has dit ara, eixen mares, filles, o sea, famílies completes, i jo crec que, com diu Juana, teníem ganes i anem a gaudir-la. I... Perquè ho deies, 14-15 anys més o més, és la 13a edició, en els dos anys que no s'ha pogut celebrar, són al voltant d'uns 15 anys que porta fent-se, i en la primera van eixir 100 i pico dones, en el moment del pic, al voltant de les 8.000, es demostra, no?, que és una cursa que promou moltíssim i mou moltíssima gent. Así es, cada vez es más famosa, cada vez es más deseada y cada vez es más esperada, y en esta ocasión más, porque el año pasado no se pudo hacer, y cada vez participan, por supuesto, más mujeres de todas las edades, de todas las culturas, y eso es importante, todas reivindicando el poder femenino, la igualdad de género y la defensa de los derechos humanos. La pregunta clara es la que os vaig a fer ara, aneu a participar, imaginen la cursa de la dona. Y claro, yo participaré, pero andando, ¿eh? Bueno, cada uno como quiera. Yo no estoy preparada para correr. Esa es otra de las ventajas de la cursa de la dona, que cada una puede participar con el nivel que tenga. Llámese de correr, llámese de andar, y todo es respetable y admirable. ¿Tú, Vicenta, también? Yo sí, yo la correré, sí. De fet, també, com diu Juana, és una cursa que té la possibilitat de caminar-la, però també té la possibilitat de córrer-la la gent que no corre habitualment perquè és relativament curta i te dona l'opció a poder... Però bueno, jo la correré. Bueno, pues a seguir gaudint de la gala del dia d'avui. Moltes gràcies. Vale. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. L'acte de presentació de la 13a edició de la cursa de la dona començava amb un fotocall on tots els assistents es van acostar per a fer les fotografies protocolàries amb els organitzadors i també amb les personalitats que van estar presents en este moment tan especial de la cursa de la dona a la seu de la empresa patrocinadora, a la seu de Villalonga de Vicky Foods.
we've said our goodbyes, but we won't go home just yet. You've got your head down, just like when we first met. I can't believe it's ending. Why did we fuck it up? So stupid and upsetting. La presentació començava amb la speaker de la prova i conductora de l'acte, Purinaya, donant la benvinguda a tots i totes. Una presentació que, recordem, ja es va viure al 2020, just abans del parèntesi de la pandèmia sanitària que ho va parar tot, però que de segur no podrà parar esta 13a edició de la Cursa de la Dona el proper 27 de març. Van participar el CEO de Vicky Foods, Rafa Juan, el president del club organitzador, Vicent Bosca, del Club Atletisme Saforteica, i l'entrenador de la cursa, Miguel Ángel García. Estem amb l'última guanyadora de la cursa de la dona i a més conegudíssima atleta, amb Pili Vázquez. Molt bona vesprada, Pili. Bona vesprada. Bueno, jo crec que era important, no?, recolzar una cursa com la de la dona, vindre a estar així i contar també la teua història, no? Clar, a veure, com ha dit antes Puri, així esta cursa pues, no és competitiva, però sempre està bé que, pues, que mos conviden atletes com a nosaltres, que competim al nivell, i que també que la gent vega que nosaltres també recolzem aquest tipus d'event, que no només siga el competir, no, sinó disfrutar i entre totes formar una i apoyar-nos entre totes les dones, i al final el que compta és això, disfrutar, encara que siga o no competitiva, disfrutar. Clar, perquè no té res a veure, m'imagina, competir, encara que vulguis guanyar i sé que eres ben competitiva i tens aquesta ànima competitiva, però no és el mateix, m'imagina, competir això que en esta cursa de la dona que en un campionat autonòmic o nacional, m'imagina, em refereix que a l'hora d'estar ahí. Clar, a veure, també som pues, més nervis, és un any sense de preparació. La cursa de dona, vulguis o no, també pues, la prepares un poc perquè, clar, esta és la meva distància, la que jo preparo, entonces aprofite l'oportunitat i pues, també competeix en la cursa de dona, però no té res que veure. Està millor l'ambient i tot això és molt més divertit, és en casa i el campionat d'Espanya és més, vull dir, és molta més pressió,
Entonces, en un dia tens que mostrar tot el treball d'un any i és un poc més complicat. Així el deixaran respirar, bueno, i damunt tindràs a Puri animant-te sense parar des del primer minut fins al final. El que és segur és que, encara que siga, com dic, d'estar en casa, aniràs a guanyar, això segur. A veure, la idea és intentar-ho, però com jo dic sempre, no sé, a lo millor pot passar qualsevol cosa. Jo sempre dic que qualsevol cosa pot passar. Entonces, la idea és intentar-ho, sempre està guai guanyar, però si no, no passa res. És anar a donar-ho tot i que siga el que vulga, però a disfrutar, primerament. Bueno, aprofitem que tenim a Pili Vázquez per a preguntar-li com estàs físicament, estàs preparada, està el campionat d'Espanya, queden uns mesets, com ho tens tot? Pues, a veure, ara estem començant la temporada d'aire lliure, el campionat d'Espanya serà en juny, en Nerja, i ara pràcticament acabem d'acabar la temporada d'hivern, hem fet una setmana de descàrrega perquè el cos no pot aguantar tanta canya fins a juny, entonces hem fet una setmana de descàrrega perquè el cos descanse i ara, després d'esta setmana, cap amunt, hasta el d'Espanya, a entrenar a tope, a doblar entrenaments matí de vesprà i a ficar tota la carn en el assador, que digui jo. I segur que serà molt bé. Ja per acabar, animem a totes les dones a que participen, no? Clar, jo penso que és un event una vegada a l'any, té que ser, o sea, que vinguin totes, se ho passaran superbé, que ho preparen bé, perquè 6 quilòmetres se poden fer molt llargs, però és el que jo dic, aquestes curses fan possible que algunes dones s'inicien a córrer, entonces jo les anime i estic segura de que si ho proven voldran tornar a repetir. Mil gràcies, Pili. Moltíssimes gràcies. Durant la presentació es va poder viure una taula redona amb la presència de 4 perfils diferents d'esportistes que compaginen, en la majoria de casos, esport i professió. En primer lloc parlava Jessica Castillo, investigadora de la Universitat La Fe de València, que forma part de la vessant solidària en la investigació front a l'esclerosi múltiple. També participava Pili Vázquez, atleta professional i guanyadora de la última edició de la cursa de la dona al 2019. Marta Bertomeu, responsable de màrqueting i Vicky Foods, també va participar, al igual que Berti Barber, propietària i també responsable de màrqueting de Teica. Amb Lídia Balada, gerent del Club Atletisme Saforteica, i una persona en la que sense ella no s'entendria ara mateix a la cursa de la dona. Com estàs? Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Molt bé, molt contenta. Bueno, molt contenta, jo crec, de la presentació que hem viscut avui amb les protagonistes en la taula redona, amb totes les autoritats i també els representants de les empreses privades. Jo crec que és una presentació molt completa i que demostra, no, que la cursa de la dona està més viva que mai, no? Exacte, això volíem demostrar. Ja vam fer la presentació d'aquesta cursa en 2020 i bueno, ara tornar a recordar aquest moment, ficar en comú pues, bueno, totes les experiències viscudes durant tots aquests anys, tindre un detall, un lloc de reunió amb els patrocinadors, col·laboradors, administració, ajuntament i associacions i associacions de dones també que ens ajuden a aquest esdeveniment al final sigui el que és. I bueno, pues, agrair a tots l'assistència i sobretot convidar a que participin en la cursa.
Bueno, segur que això serà així, perquè bueno, no sé com estan ara mateix més o menys les inscripcions, 6.000 que vau obrir, no sé si puc preguntar-te la data. Sí que pots preguntar, perquè hem de dir ja que haurem de tornar a obrir inscripcions, perquè hem de tornar a obrir inscripcions. La veritat és que la normativa actual de la Generalitat bueno, va ser molt millor i sí que podem obrir aquestes noves inscripcions perquè ja s'havien esgotat, o sigui que sí que ho anunciarem oficialment ara en aquests pròxims dies a xarxes socials, però bueno, que totes estiguen tranquil·les, que poden encara escriure's i tornar a ser pues, aquesta cursa tan participativa com sempre. Bueno, és una grandíssima notícia, però també és una grandíssima feina la que vos tocarà fer, bueno, ja perquè queden dos o tres setmanes. Sí, la veritat és que passaran les falles volant i ja estarem ahí en totes les dones. I bueno, pues, al final és una feina molt, molt divertida, molt amena, és molta, molta feina, perquè al final organitzar una cursa de les característiques que té esta cursa, pues, bueno, no és com altres en la que n'hi ha menys participació. Hem d'estar molt pendents, cuidem molt a la participant i bueno, volem que així sigui, que se senti cuidada i recolzada i bueno, pues, que vinguin a participar. I damunt, ja per acabar, amb eixa part, amb eixa vessant solidària, no?, en l'estudi de l'esclerosi, que és tan important també i que ja està unida, no?, a la cursa de la dona, a la part solidària. Exacte, sí, la veritat és que va començar la cursa de la dona fa molts d'anys i en el temps es va veure que una part de l'import de les inscripcions podia destinar-se a un projecte social cada any diferent, sempre relacionat amb la dona, i aquest any bueno, és el mateix projecte que teníem per a 2020 que no va poder dur-se a terme, i serà una investigació d'uns biomarcadors de l'esclerosi múltiple. Vam triar aquest projecte perquè, com comentàvem en la presentació, l'esclerosi múltiple és una malaltia que afecta el 75% el 75% dels afectats són dones, i al final el que volem pues, és això, que els projectes que donem suport siguin sempre relacionats amb la dona. Pues Lídia Balada, gerent del Club Atlètic Mesa Forteca, a continuar fent feina. Exacte, sí, i amb molt de gust. Mil gràcies. Qui no podia faltar a esta presentació de la 13a edició de la Cursa de la Dona de Gandia eren les autoritats. Per este motiu també van ser protagonistes el director general d'Esports de la Generalitat Valenciana, Josep Miquel Moya, i l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que van recolzar la cursa i la iniciativa de principi a fi. Evidentment, si hi ha una institució pública que recolza i moltíssim, evidentment, la cursa de la dona és l'Ajuntament de Gandia, per això també parlem amb el seu alcalde, amb José Manuel Prieto. José Manuel, molt bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. Bueno, impossible no estar lligat, no?, a la cursa de la dona des de l'Ajuntament. Deu ser una de les curses més singulars, perquè coneguem poques curses de dones i sobretot representant aquesta sororitat que representa la meitat de la població i que en el nostre cas es trasllada en un dia de comboi, de participació, de festa i d'afectes que tan necessaris són. Jo crec que tots aquests valors i també els valors de l'esport que estan allí presents, en la forma en què cadascuna d'elles vulga, caminant, corrent, mereixen tot el suport de l'Ajuntament de Gandia. Clar, perquè demostra aquesta cursa, evidentment, que qualsevol pot començar a iniciar-se en l'esport, qualsevol dona pot iniciar-se a l'esport, i a més ha demostrat no ser eixe motor d'inici per a que després hem conegut casos de persones, de dones que han començat així i que han acabat fent maratons. Sí, les adversitats a la vida també t'ensenyen que la pràctica de l'esport pot ser una via per a superar el dolor o per a reposar-se de l'adversitat. Este temps té molt a veure també
en aquesta superació de l'adversitat. De forma col·lectiva, en aquest cas, amb els grans esdeveniments, en número però també en valors, esteu essent les dues coses, moltes dones participant, molt de contingut de valors i els valors de la pràctica de l'esport. Això és dies previs d'entrenaments i de preparació que van a fer-se, que venien fent-se estos anys, tenen molt de component saludable, vivim en una ciutat que té aquesta facilitat en el seu urbanisme, en la seva configuració, de poder practicar un esport en hàbits saludables i en espais idonis, i tota aquesta preparació també enganxa, per suposat, segur, a moltes altres dones més a la pràctica de l'esport. Parlàvem també d'aquesta vessant solidària, no? Eixa part, no?, de la inscripció que va, en aquest cas, per a l'estudi front a l'esclerosi múltiple, però que la solidaritat sempre ha estat lligada a la cursa de la dona. M'imagino que això també motiva, no?, estar també vosaltres més inclús encara del costat de la cursa. Sí, aquest component de solidaritat i de cooperació fa que tots els esdeveniments que tenen un suport social o un suport públic tinguin un retorn en la societat, i el benefici és doble per a la gent que els practica, per a la gent que participa, per a la ciutat que els gaudix, perquè els homes estarem aquest dia donant suport des d'un altre vessant. Tenen un complement que és tota l'aportació solidària en un benefici social innegable, que en aquest cas va a l'esclerosi múltiple. Per cert, són més les dones que tenen esclerosi múltiple que homes. Jo crec que tot el benefici que puguem donar en forma de suport a la investigació també és ben rebut. La pandèmia ens ha demostrat que aquest suport a la investigació i a la recerca i a la ciència és imprescindible, i també la cursa contribuirà a això. Bueno, serà la primera cursa de la dona que viuràs com a alcalde el proper 27 de març. M'imagino que tindràs infinites ganes, no? Sí, ja és un dia molt festiu per a la nostra ciutat, molt participatiu. Jo crec que és un dia singular, ja ho he dit abans, crec que poques ciutats valencianes o del territori espanyol tenen una cursa com esta, i un teixit social, perquè la cursa no és solament el dia de la carrera, hi ha també una participació que comença quan els voluntaris de les associacions, de l'Associació de Veïns de Benipescar, embolsen, preparen els productes de l'avituallament, tot aquest voluntariat, el moviment en definitiva que es crea al redor d'una participació cívica com sols sabem fer els mediterranis, i jo crec que això pues, mereix que aquest dia almenys invertim el diumenge d'una altra manera, farà un dia, jo estic segur que esplèndid, així que animar i a participar, que és el paper que tenim els homes aquest dia. Estaràs allà animant com el que més? Segur que sí. Bueno, pues alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Si parlàvem precisament de les institucions públiques recolzant la cursa de la dona, no podia ser menys, evidentment, la Generalitat Valenciana, en paraula, no?, del director d'Esports de la Generalitat. Moltíssimes gràcies per vindre. I, en primer lloc, José Miquel Moyà, això, com dèiem, no?, recolzant la cursa de la dona també. Sí, la veritat és que la Generalitat solem procurar estar al costat dels esdeveniments que tenen sentit. De vegades és difícil estar al costat de tots, però només que per valorar l'esforç que es realitza des de l'àmbit organitzatiu, les entitats esportives que conformen el nostre ecosistema esportiu, la veritat és que és una obligació, però després és cert que n'hi ha alguns actes, alguns esdeveniments, les curs com la cursa de la dona, que tenen una major transcendència, i no només pel fet de que siguin uns actes en una grandíssima participació, que també, sinó, com dic, pel que tenen de simbolisme, no? La cursa de la dona és un referent, és la cursa de la dona de Gandia, n'hi ha altres, en altres ciutats del país, és un referent per a la societat gandiana, i, com dic, ple de simbolismes al respecte de solidaritat, de feminisme, d'empoderament, de reivindicació, i ja que estaré ahí. Clar, perquè és el que comentaves, no?, en el discurs que has fet en la presentació, aquest caràcter social, esportiu, polièdric, reivindicatiu, feminista, tot això ho envolta una única cursa, i per això s'ha d'estar del costat, no podem dir que no mai. Sí, sí, però això t'he dit que la particular significació de la cursa de la dona la fa mereixedora de tindre tot el suport de les administracions. De vegades arribem fins on arribem, això també és cert. Segurament, si els preguntes als del Club Atletisme Safor, el diran que voldrien que la Generalitat encara participarà més. Jo això ho entenc, m'ho diu el Casa Forteica i mos ho diuen 6.000 entitats esportives que n'hi ha en el registre d'entitats de la Generalitat, però la veritat és que nosaltres procurem estar, però perquè s'ho mereixen, sincerament és així.
Bueno, gaudiràs de la cursa el proper 27 de març, podrem veure't allí animant a les dones. Sí, jo sabeu que procuro estar sempre, crec que he fallat una vegada des que soc director general per una qüestió d'agenda. Ara en aquests moments, evidentment, està marcat, però també a vegades n'hi ha imponderables. Jo espero que no i espero poder estar ahí, perquè a banda de que crec que és una obligació inherent al càrrec, la veritat i sincerament m'ho passa molt bé. Que també gaudim i moltíssim nosaltres d'esta cursa. Bueno, pues, Josep Miquel Moya, director general d'Esports de la Generalitat, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per la feina. Parlem ara amb la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, amb Lídia Morà. Molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, jo crec que parlar d'esport i de dona en l'Ajuntament és parlar de Lídia Morà, estic segur. Bueno, soc dona i faig molt d'esport, o sigui que sí, te ho compre. Bueno, la veritat que és impossible no recolzar, no?, un acte i una cursa com esta, no? Doncs sí, la veritat és que és una cursa que a tots ens agrada moltíssim, de la que tots volem formar part, perquè la tasca que fan és molt important, és molt loable, i a més ha tingut una trajectòria en el temps, no?, que ha definit el bon fer per part del club i per part també de totes les empreses que han estat vinculades a aquest esdeveniment. I bueno, pues sí, és una cursa que ens representa a tots i que en això almenys sí que n'hi ha molta unitat i molt de consens de que és un esdeveniment de la ciutat que hem de recolzar i que hem de fer créixer encara més. A més, parlàvem, no?, també amb l'alcalde, amb els organitzadors, eixa vessant solidària que des de fa prou anys es va instal·lar, no?, en aquesta cursa i que ja és una senya d'identitat també de la cursa. Sí, la veritat és que al final ells sempre ho recalquen, no?, per no confondre la ciutadania. És una cursa, que és una cursa competitiva, una cursa que com a eix principal pretén promoure l'esport entre les dones, però que a més també té aquesta vessant solidària, que jo considero també que és un molt bon tàndem i que ajuda també a millorar la nostra societat, no sols vinculada a l'esport i a la promoció de l'esport femení, sinó també en causes a lo millor que puguen estar associades o que tenen també certa vinculació en el benestar de les dones, perquè enguany que va al tema de l'esclerosi múltiple, és una malaltia que ja s'ha dit en moltes ocasions, no?, que afecta principalment a les dones i que, bueno, pues també és un granito d'arena només per a aquesta tasca. Ara la pregunta és evident, no? Estaràs, correràs, caminaràs, trotaràs, no sé quina vessant faràs, però estaràs, no? Estaré, exacte, i bueno, pues depèn del convoyet que fem, pues correrem, caminarem... Intentaràs competir-li a Pili Vázquez o no? No, jo no tinc res que fer, si n'hi haguera aigua de permís no li dic que no, però correguer no, jo intentaré fer convoy també les companyes i al final el que interessa és participar, estar ahí en ells, recolzar la cursa i recolzar a totes les dones que formen part d'aquest esdeveniment. La regidora d'Esports de l'Ajuntament, mil gràcies. Moltes gràcies. No podem negar que aquesta 13a edició de la Cursa de la Dona estem segurs que serà tot un èxit. Hem tingut les paraules de molts i moltes dels representants d'aquesta Cursa de la Dona, organitzadors, institucions públiques i privades, també corredores, com és el cas de Pili Vázquez, i estem segurs que, com dic, aquesta 13a edició de la Cursa de la Dona serà tot un èxit. A més, ens contava Lídia Balada, la gerent del Club Atletisme Safroteica, que en breu començaran i tornaran a obrir les inscripcions perquè ja estan esgotants, així que no tardem molt per inscriure's. Hem volgut finalitzar en aquesta zona, no? Serà precisament amb aquests trofeus com acabaran també les campiones que correran aixòs prop de 6 quilòmetres el proper 27 de març a partir de les 11 del matí en esta 13a edició de la Cursa de la Dona. Al voltant, creguem, no?, que d'unes 6.000 dones estaran allí, més tots els acompanyants que estaran fora animant-les
com ha de ser. Nosaltres ens despedim des d'ací, des de la zona de trofeus d'esta 13a edició de la Cursa de la Dona. Hem desplaçat avui el Fem Esport al carrer, hem vingut fins a la seu de Vicky Foods a Villalonga per a poder contar-los al detall tot el que ha sigut esta presentació de la 13a edició de la Cursa de la Dona. Una forta abraçada i ens vegem en el pròxim Fem Esport, ací, a Telesafor.